A principis del segle XX a Barcelona hi havia 4 enormes columnes situades a Montjuïc, el lloc on ara hi ha les fonts. Les va dissenyar l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch dins del projecte d'urbanització de la muntanya de Montjuïc. Un projecte que havia d'agafar l'empenta definitiva a partir de l'Exposició Universal del 1929 i amb les columnes en lloc destacat, símbol d'un país, Catalunya, síntesi de les cultures del Mediterrani. Però els nous aires polítics van deixar a mitges el somni de Cadafalch. Ara una entitat vol recuperar aquestes columnes. 4 grans columnes, 4 barres símbol de Catalunya, obra de Josep Puig i Cadafalch, es van alçar a la muntanya de Montjuïc l'any 1919, quan començava tot just el projecte d'urbanització i Puig i Cadafalch n'era l'arquitecte responsable. Les columnes hi van ser abans de construir-se cap edifici. És una mostra del valor simbòlic que tenien. 4 columnes de 20 metres d'alçada i 2 metres i mig de diàmetre. 4 columnes de totxana amb capitells jònics de pedra, sobre els quals Puig volia col·locar les escultures d'unes victòries alades. El 1914 es decideix fer una segona exposició internacional a Montjuïc. Puig i Cadafalch fa un projecte el 1915 per una exposició d'indústries elèctriques que s'havia de fer el 1917. Puig i Cadafalch va ser arquitecte, urbanista, historiador de l'art i polític, el segon president de la Mancomunitat, del 1917 al 1923. Com a arquitecte de l'exposició internacional, dissenya un espai per projectar Barcelona com a capital del Mediterrani i donar a conèixer Catalunya al món. El seu treball serà la base per l'Exposició Universal del 1929. En lloc preferent, les 4 barres simbòliques. Un país, Catalunya, síntesi de les cultures del Mediterrani. Una columnata que simbolitza l'herència grega. Una creu bizantina que ordena l'eix monumental i una cúpula gegantina, símbol de l'herència de Roma. Li semblava que situava d'aquesta manera la cultura catalana a un nivell universal, i relacionant-la amb la cultura hel·lènica, amb la cultura cristiana i fins i tot amb totes les cultures de la Mediterrània. Abans de la construcció dels palaus ja es van fer a Montjuïc diverses exposicions, com aquesta de l'automòbil, el ciclo i los esports. El cartell anunciador utilitzava la força simbòlica de les columnes. Però la dictadura de Primo de Rivera, el 1923, va aigualir el projecte que Puig i Cadafalch volia per Montjuïc. Es posa fi a la Mancomunitat. Puig va ser destituït com a arquitecte de l'Exposició de Barcelona. Les obres les van continuar altres arquitectes i Miguel Primo de Rivera, el dictador, va ordenar enderrocar les 4 barres l'any 1928 per fer desaparèixer els símbols de catalanitat a l'exposició del 29. Darrere l'emplaçament de les columnes es va construir la Font Màgica. Ara, la xarxa d'entitats cíviques i culturals impulsa una campanya per la restitució del monument a Montjuïc, com a símbol de catalanitat i de llibertat enfront de les dictadures. Aquest monument, si es pot restituir, el que volem és que signifiqui els homes i dones que han lluitat per les llibertats nacionals catalanes. Els homes i dones de tots els temps. Proposen que les columnes restituïdes se situïn uns metres més enrere de l'emplaçament original, en el pla superior, darrere la Font Lluminosa. Puig i Cadafalch no va patir només Primo de Rivera. Va morir el 1957. Franco el va inhabilitar, fins i tot, per exercir com a arquitecte.